Today, Eva Marc, lecturer in the Humanities Department at Pompeu Fabra University, has come to visit us. She is best known for her research on Catalan collectionism during the first third of the 20th century, a topic she has published several books and articles about. In addition, she has coordinated several projects, such as the modern art magazine Acta Artis, or the commemoration ceremony in 2008, which celebrated the 100-year anniversary of the Board of Museums of Catalonia. What this means is that, through some key questions and answers, we will gain a retrospective view of the different Catalan artistic expressions found throughout history, including both the works of well-renowned artists, as well as popular traditions and festivals. L'art català, en realitat, passa per les mateixes etapes, no té la mateixa evolució que experimenta la resta de països europeus l'art en el context de la història occidental. I, per tant, en aquest sentit, l'art català no és singular, si volem. El que succeeix és que, de la mateixa manera que si pensem, per exemple, en Itàlia, no, els noms que ens venen al cap són els noms de Miquel Àngel, Rafael i Leonardo, no, els grans mestres del Renaixement, a Catalunya segurament aquesta singularitat i aquests pesos específics que aporten un valor a l'art universal es donen en el segle XX. I em refereixo, doncs, en primer lloc a Gaudí, després a Joan Miró, a Dalí, a Antoni Tàpies i en certa mesura també a Picasso, perquè Picasso, malgrat que no era català, va passar per Barcelona i els anys de la seva formació aquí van ser absolutament representatius per la seva evolució artística. En tots aquests casos, o en la major part d'aquests casos, veiem com aquests artistes, malgrat ser absolutament renovadors, malgrat revolucionar des d'una originalitat radical el panorama de les arts del seu moment, en certa manera tots veuen de la tradició, no? Justament en aquest mateix museu, no, en aquestes mateixes sales on ens trobem ara, es va celebrar l'exposició fa escassament un any de Picasso i Romànic. I allí es veia molt clarament aquesta vinculació de Picasso amb les formes del romànic en un moment en el que s'estava configurant el seu vocabulari artístic. De la mateixa manera, el modernisme, no? Aquest modernisme que neix a finals del segle XIX, aquest modernisme que s'utilitza per a les, nous, no? les noves demandes de la societat, que es fan mercats, es fan fàbriques, es fan els cellers i a banda es fan els habitatges, aquest modernisme veu també i arrela les seves, endinsa les seves arrels més profundes en el món del gòtic.